Ontinyent, els anys de càrrec de festes van molt més enllà de la Setmana Gran dels moros i cristians. La comparsa mossàrabs ha volgut donar inici als actes més socials de l'any de la Capitania amb una festa que ha omplert del pàrquing de la Sala Gomis amb el tribut a U2 com a plat fort. Des de les 6:30 de la vesprada i fins a la matinada, la música, el menjar i la beguda han estat els protagonistes d'aquesta festa mossàrab. Sí, la veritat és que aquesta és la intenció. L'any fester és molt llarg, intentem que no siga sols la festa monocristiana, que per suport ens agrada i som amants d'ella i la duem en la sang, però bueno, que també hi hagi altres tipus d'activitats, per exemple com aquesta, la nit de rock que vam proposar, i fer participar al poble. Sí, hem estat molt esperant i aguantant en la rereguarda perquè després de tant de temps han començat les festes, no ens tocava a nosaltres encara i han pogut aguantar, però ha arribat el moment i el primer acte que ha muntat la comparsa, la Capitania en si, en molt de gust i de moment pareix que tot sigui un èxit. La música de la banda U2 Band, que red homenatge a la mítica banda dublinesa U2, ha plenat del recinte de la Sala Gomis amb una proposta festiva diferent i oberta a totes les edats. Visitants d'altres pobles, províncies i fins i tot d'altres comunitats autònomes s'han acostat a gaudir de les cançons d'un dels grups més mítics del rock alternatiu. És una forma de dinamitzar un poquet l'activitat lúdico-festiva de la joventut i no tan joventut. Este tipus d'actes n'hi ha que incentivar a que els comparses en carrer, com és el cas enguany dels mossàrabs que s'organitzen, vagin fent coses d'estes perquè, com bé ha dit Vicent, és una forma d'ajuntar-se fora de les fetges més festeres i crec que és molt xulo anar fent coses d'estes. N'hi ha que apoyar la Capitania mossàrab perquè jo soc mossàrab i la veritat n'hi ha que vindre i disfrutar tota la gent que puga perquè són actes que n'hi ha que disfrutar-los. Després de tot el que hem viscut en el confinament, després que no podíem ajuntar-se tots, jo crec que la societat necessitava tornar a travegar a estar de festa tots junts, poder socialitzar, abraçar-se, besar-se, anar de festa, disfrutar un poquet de tot. Esto está pues muy chulo, es una manera de que la gente venga al pueblo y lo conozca y deje dinerito y no sé, está bien. Además se han acordado los que somos mayores, que está muy bien también. A 10 mesos de les festes de moros i cristians, ontinyentines i ontinyentins es neguen a desvincular-se de la festa i ja pensen en la nit en què Vicent Martí va ser Daniel Gil dirigint l'exèrcit de la mitja lluna.